Bona nit. L'Ajuntament ofereix els primers 40 pisos de lloguer social per a persones en situació vulnerable. L'objectiu és arribar a oferir un centenar d'habitatges en els propers mesos. De seguida els n'expliquem els detalls. Abans, el sumari. Desapareix la T65, la targeta que permetia viatjar gratis a les persones a la tercera edat. A canvi, l'Ajuntament posa en marxa la T blanca, amb preus progressius segons la situació i els ingressos. Terrassa activa el pla municipal d'actuació davant la possibilitat de nevades al cap de setmana. Els serveis municipals es posen a punt sobretot en l'atenció a persones vulnerables. El físic alemany Albert Einstein va visitar Terrassa ara fa 90 anys. Catalunya commemora l'aniversari de la visita amb un portal divulgatiu i un programa d'activitats. El Terrassa afronta diumenge el partit més important de la temporada. Juga contra el Manlleu amb l'objectiu de sumar 3 punts que l'apropin als llocs de play-off d'ascens. Informarem de l'última hora d'aquest partit, a més de parlar d'hoquei sala i bàsquet, entre d'altres temes de l'actualitat esportiva local. L'Ajuntament i Catalunya Caixa han signat aquest matí un conveni que permetrà disposar de 20 pisos de lloguer social adreçats de forma preferent a persones que hagin patit processos d'execucions hipotecàries o desnonaments. A més dels 20 habitatges provenents del fons d'aquesta entitat, l'Ajuntament també en posa inicialment 20 més en aquestes condicions preferents. Un conveni signat amb Catalunya Caixa permet a l'Ajuntament disposar de 20 pisos de lloguer social per a persones en situació especialment vulnerable. L'aportació de 20 pisos més en condicions preferents per part de l'Ajuntament fa que Terrassa disposi dels primers 40 pisos de lloguer social d'un futur fons d'habitatge digne i accessible per a tothom. La intenció de la Regidoria de Polítiques Socials i Habitatge és anar augmentant progressivament el nombre d'habitatges perquè les persones que pateixin execucions hipotecàries no es quedin al carrer. Aquest fons social de vivenda significa fer una prova pilot perquè vegin les entitats que això funciona, que hi haurà gent que no pot pagar més però pagarà menys, però ells a la vegada tindran el pis llogat, no tindran problemes amb les comunitats de veïns, a l'Ajuntament no tindrà problemes perquè no tindrà queixes de que estan ocupats il·legalment o que s'enganxen a la llum o que s'enganxen a l'aigua, i això està donant veritables problemes en algunes comunitats. L'Ajuntament valorarà les peticions d'accés a un habitatge i posarà en contacte els possibles beneficiaris amb l'entitat bancària. En cap cas, l'Ajuntament tramitarà ni gestionarà els contractes de lloguer ni li generarà cap despesa addicional. Dins la política d'habitatge oberta a la participació social, l'Ajuntament crearà la mesa d'habitatge d'emergència i la taula d'habitatge social. També es constituirà una comissió de seguiment de l'Oficina d'Intermediació Hipotecària, que el 2012 va atendre un miler de trucades i va obrir més de 500 expedients. La idea és crear un punt d'atenció únic per derivar les peticions segons el tipus d'atenció. El ple de febrer aprovarà la nova targeta d'autobús T blanca, una nova targeta social de transport públic basada en el nivell de renda de les persones. L'objectiu és facilitar la mobilitat dels col·lectius més vulnerables. S'elimina així la gratuïtat universal per als majors de 65 anys. Un any després d'haver-ho proposat, l'Ajuntament aprovarà al proper ple municipal la modificació de les targetes de bus T65, T-Social i T-Social reduïda. A partir de la primavera s'unificaran sota una sola, l'anomenada T-Blanca. Si, per exemple, la T65 donava dret a qualsevol jubilat a viatjar gratis en bus de manera il·limitada, la nova T-Blanca proposarà un model de tarificació progressiu. La podran adquirir les persones de més de 65 anys, els prejubilats de més de 60, els discapacitats i els seus acompanyants i també els incapacitats permanents. També es podrà viatjar tantes vegades com es vulgui, però depenent del nivell de renda s'haurà de pagar més o menys. La T-Blanca costarà 5 euros l'any per als que tinguin una renda de fins a 532 euros mensuals. Els que rebin una pensió de fins a 665 hauran de pagar 10 euros anuals per la targeta. 15 euros valdrà per als que cobrin fins a 798 euros i 20 euros per als que rebin fins a 931 euros mensuals. Els que cobrin més no tindran dret a la T-Blanca i hauran de viatjar en bus amb qualsevol dels altres títols a la venda.
D'aquesta manera, unes 7.000 persones quedaran excloses amb la nova targeta. La T65 i les T socials donen cobertura a gairebé 30.000 persones. La T blanca reduirà aquest nombre fins a les 23.000. El principal objectiu amb la reforma de la targeta és l'estalvi de l'administració. L'Ajuntament calcula que s'estalviarà entre 175.000 i 225.000 euros dels 800.000 que li costa mantenir les actuals targetes. Aquest important estalvi és comprensible, tenint en compte que un 30% dels 12 milions de viatges de l'any passat es van fer amb aquestes targetes. Convergència i Unió critica la gestió que ha fet l'equip de govern del Monument de les Riuades i reclama una memòria detallada dels actes que s'han fet i del seu cos. El regidor de Cultura, Amadeu Aguado, els ha acusat de deslleialtat i assegura que la despesa dels actes és correcta i que no s'ha amagat ni la informació ni res a la ciutadania. Convergència i Unió denuncia negligència per part de l'Ajuntament de Terrassa en la gestió del monument que s'havia d'instal·lar a la rotonda del Doré en homenatge a les víctimes de les riuades del 62. El grup municipal critica que s'hagin gastat 8.000 euros en material quan finalment el projecte no s'ha pogut tirar endavant per manca de pressupost. Un informe tècnic va concretar que el cost total de la instal·lació ascendia a 200.000 euros. Per aquest motiu, l'Ajuntament el va aturar. Els nacionalistes han rebut aquestes explicacions de responsables municipals després d'haver analitzat la memòria de la despesa dels actes commemoratius del 50 aniversari de les riuades a Terrassa. Un document que asseguren està incomplert perquè hi manca aquesta partida de 8.000 euros i d'altres que s'han enmarcat en els pressupostos d'altres àrees municipals. Per això, Convergència i Unió reclama ara explicacions i una memòria detallada de tots els actes i el seu cost. El que denunciem és que en un moment de patiment i de crisi com el que estem tenint, doncs no ens podem permetre ni un sol euro gastat d'una manera irresponsable. Ser negligent en les despeses és quelcom absolutament irresponsable i no donar totes les explicacions a la ciutadania, doncs també. Per la seva banda, el regidor de Cultura, Amadeu Aguado, s'ha mostrat indignat per aquestes acusacions. Assegura que no s'ha amagat res ni a Convergència i Unió ni a la ciutadania i que la memòria de despesa dels actes és totalment correcta perquè les partides s'han d'encabir allà on estan pressupostades. Aclareix que Convergència i Unió va presentar unes preguntes per escrit i que encara estan dins el termini per respondre. Per això els ha acusat de deslleialtat. A més, explica que malgrat que la crisi ha fet aturar el projecte, l'Ajuntament no descarta assumir-lo més endavant si aconsegueix el patrocini necessari. I si no és així, el material comprat es destinarà a altres usos, ja que es tracta de planxes d'acer inoxidable. És trist que aquesta falta de terrassenquisme per part de Convergència i Unió, després d'haver celebrat de manera tranquil·la, de manera austera, de manera compartida aquesta efemèride, es dediqui a remenar les escombraries, repeteixo una vegada més, i diguem-ne, busqui intransparència allà on hi ha transparència. Tot allò que Convergència diu és perquè el govern li ha facilitat la informació. El govern li està facilitant més informació i per això recomano a Convergència i Unió, un cop tingui tota la informació, torni a fer una roda de premsa i torni a ser transparent com ho som nosaltres. Aguado també ha aclarit que l'autor del monument, Gabriel Barderi, està estudiant una reorientació del projecte per poder oferir-lo a la ciutat. Terrassa es prepara per fer front a la baixada de temperatures i les probables nevades. L'Ajuntament ha activat aquest matí en fase d'alerta el Pla Municipal d'Actuació en cas de neu. Aquest migdia s'ha celebrat una reunió del Comitè d'Emergència per coordinar els diferents serveis municipals i cossos de seguretat en previsió de l'episodi de fred i glaçades que es preveu que afecti tot Catalunya. Cada àrea de l'Ajuntament ha posat en marxa els seus respectius dispositius, amb especial atenció a les persones fràgils o vulnerables, activant tots els recursos disponibles. Els parlem ara d'una notícia curiosa. Albert Einstein va visitar les esglésies de Sant Pere ara fa 90 anys. Va ser el 24 de febrer de 1923. El físic va aprofitar la seva estada a Catalunya per acostar-se a la nostra ciutat. La Generalitat rememora aquests dies la visita d'Einstein a Catalunya. Aquest diumenge farà 90 anys que el físic Albert Einstein va visitar Terrassa. Va ser el 24 de febrer de 1923, dos anys després de rebre el Premi Nobel de Física. Era un dissabte i va estar aquí per conèixer les esglésies de Sant Pere. No hi ha cap fotografia que ho testimoniï, però sí que en deixa constància la premsa de l'època, en breus referències als periòdics El Día, Crónica Social i L'Acción. L'única prova gràfica és aquesta foto abans de posar el cotxe per anar de Barcelona al Vallès, i aquesta altra a la carretera de Vallvidrera. Va fer parada a Sant Cugat per visitar el monestir. De fet, Albert Einstein va estar a Catalunya durant una setmana, del 22 de febrer a l'1 de març. L'endemà de visitar el Vallès, Einstein va anar a l'Espluga de Francolí i al monestir de Poblet
com demostra aquesta imatge i la seva signatura al llibre d'honor. Per recordar l'estada d'Albert Einstein a Catalunya, la Generalitat ha programat un seguit d'activitats i un web que recull totes les seves visites. Hi ha imatges premsa de l'època i unes impressions d'Einstein que després del viatge escriu referències com gent amable, cançons populars, agradable, càlid i comiat. Aquesta és l'última fotografia del Premi Nobel a Catalunya. És el seu comiat a l'estació de França. El professor i divulgador científic Jorge Wagensberg ha visitat Terrassa aquest dijous al vespre, convidat a una nova trobada del Centre Excursionista de Terrassa. L'investigador català ha estat entrevistat per David Jou i després els assistents han pogut participar en un col·loqui. Wagensberg és doctor en física per la Universitat de Barcelona i, a més d'impartir classes a nombroses facultats, també ha dirigit museus, com ara el Cosmocaixa. A més de llibres i altres publicacions, la seva tasca divulgativa també s'ha materialitzat en teatre, amb muntatges com Bereshit, la història més vella del cosmos, on, juntament amb Pep Bou, explicaven la història de l'univers amb l'ajuda de bombolles de sabó. I en tercer lloc, com a museòleg. I conèixer en primera persona la història dels edificis més emblemàtics de la ciutat. És possible gràcies a les 18 rutes turístiques guiades que ofereix l'Ajuntament des d'ara i fins al novembre. Coincidint amb el Festival de Jazz, també s'ha creat un paquet turístic específic. Nova temporada de rutes turístiques guiades a Terrassa. L'Ajuntament organitza un any més fins a 18 sortides en funció de la demanda de les dues rutes programades, a més de les també habituals visites a la carta. El programa de rutes turístiques guiades es fa entre aquest mes de febrer i el novembre. La primera de les dues rutes regulars ofertes és la Seu d'Ègara, un viatge a través de l'art, les creences i la història d'Europa que sortirà cada dissabte de mes, tret de l'agost. Excepcionalment, aquest diumenge està prevista la primera ruta. El recorregut té una durada de 2 hores i mitja. Els visitants tenen l'oportunitat de descobrir les restes de l'antiga catedral i altres testimonis de l'època del bisbat d'Ègara, les pintures murals de l'alta edat mitjana i els mateixos temples. Els participants gaudeixen d'un 10% de descompte en determinats restaurants de la ciutat. La segona ruta regular és el modernisme industrial amb els 5 sentits, també amb periodicitat mensual, el segon dissabte de mes. També el Servei Municipal de Turisme organitza sortides a mida pels grups que demanin fer una determinada visita o ruta. També s'ha impulsat un paquet turístic específic pel mes de març, coincidint amb el Festival de Jazz. Moment ara per als esports. El Terrassa té un partit complicat aquest diumenge a l'Estadi Olímpic. Els de Miqui Carrillo reben el Manlleu. Joan Gutiérrez, bona nit. Bona nit, Marta. Sí, sí, partit complicat perquè, de fet, molts equips que volen encara agafar-se el tren de l'ascens tenen com a mirall el Manlleu. I és que el Terrassa afronta ara per ara el partit més important de la temporada. De guanyar el Manlleu, el quart classificat, els de Miqui Carrillo es col·locarien a només 3 punts del playoff d'ascens. Jordi Vinuesa és l'única baixa per aquest partit. Ser o no ser el playoff. El Terrassa juga aquest diumenge gran part de les seves aspiracions d'ocupar plaça de promoció d'ascens. Rep a l'Olímpic el Manlleu, el quart classificat i qui marca la frontera dels elegits per pujar a la segona divisió B. Està clar que el conjunt de Miqui Carrillo vol aprofitar el millor moment de forma de la temporada per sumar 3 nous punts i infringir màxima pressió als usonencs. D'aconseguir-ho, els agarencs es quedarien a només 3 punts de l'equip entrenat per l'exterracista Jordi Dot, amb 13 jornades per disputar. Tot i guanyar el passat diumenge al Sant Boià per 1-0, el Manlleu ha perdut els seus 2 últims desplaçaments a Cornellà i Vilafranca. Carrillo recupera Ramon Suárez per aquest partit, després de complir un partit de sanció, però tindrà una setmana més la baixa de Jordi Vinuesa. El jove Marc Vilajosana tornarà a ser, doncs, la referència en atac del Terrassa. De la resta de l'equip no s'espera gaire canvis respecte a l'11 titular que va guanyar a Vilassar. David García Rossell serà l'encarregat de dirigir aquest partit que començarà a les 5 de la tarda i que es podrà seguir pel 95.2 Ràdio. Abans, però, Xavi Molist farà la secada d'honor davant de 2 dels equips on ha militat en la seva dilatada trajectòria esportiva. No deixem el futbol i parlem del Sant Cristóbal, que aquesta setmana ha presentat el nou coordinador del seu futbol 7. Es tracta de Paco Maestre, exentrenador parroquial que busca enfortir les categories inferiors de l'entitat.
Torna a casa seva amb l'objectiu de potenciar el futbol base del Sant Cristòbal. Després de 5 anys a Guadalajara, com a coordinador del club manxec i entrenador del següenza de la tercera divisió, Paco Maestre s'ha convertit en el nou coordinador de futbol 7 de l'entitat parroquial. Qui va ser tècnic del Sant Cristòbal durant 7 temporades, primer juvenil, i després a la primera plantilla es farà càrrec dels equips promeses pre-Benjamí, Benjamí i Alaví. Maestre vol tornar a instaurar el model de fa uns anys, quan les categories inferiors nodrien el primer equip. La idea es a ver si podemos hacer el club que fuimos hace 10 años, sobre todo, un equipo pues que se nutría del fútbol base, que era en Tarrasa, si no era el primero, era el segundo, y en el resto de la geografía catalana pues era un equipo de élite. A ver si en un tiempo mediano o corto podemos subir categoría y que el fútbol, sobre todo, cuando lleguen a la época de juvenil, pues sean jugadores para el primer equipo. Con el tiempo que corremos ahora económicamente es importantísimo empezar a tener un buen fútbol base para poder intentar tener un buen primer equipo. Seguramente no lo vamos a conseguir ni en 2, 3, ni 4 años. Del buen fútbol base te saldrá un primer equipo y ahora económicamente todos los clubes estamos como estamos. Quim Saura serà l'ajudant de Maestre, que per Setmana Santa té previst organitzar un campus i també un campament urbà amb activitats i manualitats per a nois d'entre 2 i 3 anys. Vale, voy para allá, Parlem de bàsquet. Aquest cap de setmana arrenca la segona fase de la Copa Catalunya Femenina. La JET haurà de jugar la fase de permanència per mantenir la categoria. Les de Pere Sancerni, que inicien la competició, en segon lloc debutaran diumenge contra l'Olesa. Aquest dissabte arrenca la segona fase de la Copa Catalunya Femenina de bàsquet, després de la jornada de descans del passat cap de setmana. La Joventut Esportiva Terrassa haurà de disputar la fase de permanència, un fet insòlid per al club agarenc en les darreres 3 temporades, on sempre s'havia classificat amb el grup de l'ascens en aquesta segona fase de la competició. Sens dubte, el mal inici de la temporada ha penalitzat l'equip de Pere Sancerni, que tot i guanyar 6 dels últims 7 partits, no s'ha pogut classificar amb els favorits i automàticament assegurar-se la continuïtat en la categoria un any més. Tot i això, la JET parteix en molt bona posició en aquesta segona fase, on es comptabilitza els resultats de la primera. Les agarenques són segones amb un balanç de 6 victòries i 2 derrotes per darrere del Cornellà. Per davant, 10 jornades per quedar entre els 4 primers llocs, que eviten el descens de forma directa. Els equips classificats de la 5a a la 8a posició hauran de jugar una promoció entre ells, mentre que els dos últims baixaran a la primera catalana. La JET s'estrena en aquesta segona fase rebent diumenge, a partir de 5:45 de la tarda, l'últim classificat, el Club de Bàsquet Olesa. Una bona oportunitat per sumar 2 punts de cara a assegurar-se la permanència en la màxima categoria del bàsquet català. Canviem de disciplina esportiva i parlem d'hoquei sala, perquè avui ha començat al pavelló de Can Sales el Campionat d'Espanya Juvenil en categoria masculina. L'equip anfitrió, l'Atlètic, defensa títol, tot i que no ha començat bé. En el primer partit, els groc i negres han perdut aquest matí per 5-7 davant el Complutense. Els madrilenys també han guanyat el San Fernando per 3-7 i ja estan en semifinals. La segona plaça, doncs, del grup A, que dona opció a les medalles, es decidirà entre Atlètic o Club Deportiu Terrassa, tot i que els de Can Sales agafen avantatge. Aquesta tarda han derrotat l'equip de les Pedritxes per 6-1. El Club Deportiu Terrassa ha debutat en aquest torneig amb una victòria contra el San Fernando per 6-3. L'altre representant local en el campionat, l'Atlètic 1952, ha perdut els 2 primers partits per 6-5 davant el Tennis de Santander i per 2-5 contra el Júnior. La final es jugarà diumenge a partir de 1:45 del migdia. I acabarem els esports parlant d'Skeleton. Ander Mirambell no acaba amb bones sensacions la seva 6a temporada a la Copa del Món. El pilot agarenc està content per haver batut el seu rècord de punts a la general, sent el 14è en el rànquing europeu i el 22è del món. Tot i això, Mirambell té previst canviar d'aires de cara a la temporada olímpica amb els Jocs de Sochi a només un any vista, ja que la relació amb l'equip suís del Team Huber no ha estat del tot satisfactòria. Mirambell ha valorat negativament el circuit olímpic de Sochi després de baixar per ell fa tot just una setmana i també l'ambient que es respira en la ciutat russa. Bueno, la temporada ha anat regular, esperava potser fer-ho una mica millor, estar més dintre del top 20. Crec que potser aquesta és la part més negativa.
Hem provat un nou projecte amb el Tim Huber i de viatjar amb l'equip suís. No ha acabat de funcionar tot bé i de cada temporada que ve hem de millorar. Crec que seran uns Jocs Olímpics molt fluixos, potser dels pitjors de la història, perquè quan un sent la paraula Jocs Olímpics és com una gran família que ens trobem tots per competir i per donar el màxim. I a dia d'avui allà crec que de família n'hi haurà poca, perquè seran quatre infraestructures més cares del món i no hi haurà ni espectadors, i això crec que serà molt dur per la imatge del Comitè Olímpic Internacional, no? Doncs molta sort per Ander Mirambell en aquesta cita olímpica, o almenys intentar doncs, estar en aquesta cita olímpica de Sochi, Marta, i unes imatges que hem vist que molt idònies amb el que ens espera aquest cap de setmana aquí a Catalunya i també aquí a la comarca de Terrassa, sí, evidentment. Si més no, el que diuen que ens espera. Sí, sí. Dilluns veurem si com haurà anat tot plegat. Vaja, vaja. Moltes gràcies, Joan. Ens retrobem dilluns. Vinga, bon cap de setmana. Adéu. Moment per la cultura. Dins la ronda de contactes que l'alcalde Jordi Ballar està fent amb diverses entitats de la ciutat, ahir a la tarda va rebre al seu despatx una delegació del Drac de Terrassa. La va encapçalar el seu president, Manel Alcalà. També va ser-hi present a la reunió el regidor de Cultura, Amadeu Aguado. En la trobada, la colla va comunicar a l'alcalde la voluntat d'instaurar la Diada del Drac, la primera edició de la qual es faria aquest any, dues setmanes després de Festa Major. L'alcalde, per la seva banda, va mostrar la voluntat de portar ell mateix el Drac de Terrassa a la inauguració del local de l'entitat, que es farà a finals de maig. Home, aquest de plouer. Jo el tinc a casa, aquest sí que és. I avança la programació del Premi Ciutat de Terrassa de Teatre. Des del 13 de gener ja s'han fet 6 representacions i aquest diumenge arriba la setena, amb un text de Josep Maria de Sagarra. La Sala Crespi acollirà aquest diumenge 24 de febrer a les 6 de la tarda el Cafè de la Marina, que anirà a càrrec de la companyia 4x4 de Granollers. El text porta una època passada de la Costa Brava amb uns personatges que fan reviure un cafè de mariners i una història d'amor, la d'una dona jove amb un secret inconfessable. Després del Cafè de la Marina, la propera proposta del Premi Ciutat de Terrassa de Teatre serà La forma de les coses, de Neil Labute. Jo m'he jugat 39 cops al fetge, i el cafè tan temprat, riuen les mosques i mai se'ns ha escoltat la cafetera. Això, esclar, és cosa d'homes. Tu, Libori, ja va. Si no et sap... Amb aquesta proposta teatral arribem al final de l'informatiu d'avui. Recordin, com sempre, que poden seguir l'actualitat a la Ràdio Municipal de Terrassa, al terrassadigital.cat i a Canal Terrassa Vallès. Que passin un molt bon cap de setmana. Bona nit.